La Fundació Félix Rodríguez de la Fuente incorpora els vins del Celler La Muntanya a la seva marca Consuma Naturalidad per contribuir a la salvaguarda de la biodiversitat en la nostra terra. El vincle entre l'home i la terra l'aconseguim des dels amics que treballen les microvinyes i ens aporten el raïm. Al Celler La Muntanya elaborem el vi entre amics i ara necessitem molts més amics que gaudisquen del nostre vi. Et convidem a formar part del grup de vi i amics. Vine al Celler i per celebrar el Nadal podràs obtenir un descompte del 15% dels nostres productes. Els amics del Celler La Muntanya vos desitgen bon Nadal!